projecte del Necessar TIC va néixer arran d'una col·laboració que fem en l'àrea de noves tecnologies i de la Regidoria de Serveis Socials de Dona. I durant el mes de març es realitzen una sèrie d'activitats dins del marc de la celebració del dia 8 de març. L'any passat ja vam col·laborar fent uns xiulets d'emergència i aquest any hem volgut seguir aquesta col·laboració i hem pensat en un Necessar TIC. El principal objectiu és ajudar i col·laborar en lo trencar estereotips de gènere que ens venen culturalment, històricament, tan imposats i que, a més, en molts casos, sobretot en l'àmbit de la tecnologia, discriminen i perjudiquen el paper de la dona. D'este Necessar, si l'obrim, podríem trobar un joc de tornavisos. Trobem també protectors per a les càmeres, per a poder protegir la nostra privacitat. La jornada d'avui, un dels objectius és això, a part de visualitzar i presentar el projecte, és que després cadascú tingui alguna cosa a dir, alguna cosa a posar-hi dins d'este Necessar i que el pugui replicar en el seu entorn. Avui he tingut la presència de 8 o 9 persones al meu voltant molt diverses i els he pogut explicar per què estava jo aquí, en la meva trajectòria, des que vaig començar a estudiar en Telecos perquè m'apassionaven les matemàtiques. Crec que és molt important que celebrem el Dia de la Dona i la Nena en la Ciència i que les nenes tinguin referents científics, perquè al final és més senzill que tu puguis plantejar dedicar-te a una professió si tens algú en qui et puguis emmirallar, que puguis pensar, ostres, jo podia fer això igual que ella, jo podia seguir aquest camí. Col·laborem i participem per fomentar i visibilitzar el paper de la dona, empoderar la dona i entre tots ajudar que al final tots som persones i que no és qüestió de gènere.